Hola, soc Diego Arcos. Faig aquest vídeo per donar la meva posició i la meva mirada, diguem-ne, la meva veu, acerca de tot el conflicte que s'ha augmentat al voltant de l'ús del català, que tant de bo vagi a més. Resulta que cada dia passa de gent que es queixa i denuncia i posa queixes de que no li entenen en català, de que un metge ha fet fora una pacient, una malalta, perquè no l'entenia, el qual és greuíssim. Passa cada dia en el comerç, en els usuaris públics, en els servidors públics, en els servidors privats. Vas a un restaurant, està en castellà i anglès i en català no hi és. I clar, arriba un moment que és cansat. Cada vegada que vas a fer un entrepà, anar fotent la bulla. Però resulta que un dels terrenys més conflictius, que és el de sanitat, el Consell de Sanitat ha reconegut que calia fer cursos de català perquè contracten gent a la que li demanen un títol de metge, d'infermera, del que sigui, d'osteòpata, de podòleg, però no li demanen que sàpiga català. La Generalitat de Catalunya. Per tant, jo vull dir la meva en el següent concepte. En primer lloc, han fet uns cursos de 2.700 persones que no és obligatori per al personal sanitari. Buah, o sigui, tu dius, compliré la llei ara, ¿no? Ahora, después de que la gente se quejó, ¿no? I a més ho fas de fireta. No sé quants milers i milers de metges i sanitaris n'hi ha a Catalunya, però 2.700 cursos voluntaris. Per tant, tampoc és obligatori. Per tant, senyors consellers i Generalitat de Catalunya en general, si demaneu un títol habilitant, per què no demaneu que parlin en català? I a més, als treballadors, per què no li feu cursos en horari laboral de català? Perquè al cap i al fi, no cal ser Pompeu Fabra. Si manegant 150 o 200 mots, ja te'n surts. Com per respectar, cago en Déu, els drets lingüístics de la gent. Concha la lora, serà possible? Que me cabreo mucho perquè me cago en Déu. Fem un esforç, tothom, en parlar català, ens apuntem al cursos de català, sempre queda gent fora, n'hi ha overbooking de gent, n'hi ha molta més gent per aprendre català que el que pot donar el Consorci de Normalització Lingüística. Per tant, si el conseller ha reconegut que contracten gent sense saber català, la primera autoritat que no compleix la seva pròpia llei, la llei d'ús lingüístics, no? És la Generalitat. Per tant, aquest és el culpable. Després de la responsabilitat del metge, del servidor públic, del que sigui, del funcionari, que ha sentado su trasero en su plaza irremovible pel que vol. I no et parla en català. Doncs, senyor conseller, posi les piles i compleixi la seva llei, la llei de la Generalitat de Catalunya d'usos lingüístics. En segon lloc, la gent que és responsable de tot això. Si els treballadors, els metges, el que sigui, no poden xafar-te el teu dret a parlar la teva pròpia llengua. Més encara, la meva llengua materna és l'argentino. Jo, per això, quan insulto en argentino. Però jo he escollit el català. Jo he fet el català meu. Jo m'he fet català com? Parlant-lo. Parlant-lo. Jo m'he reconegut com a català la primera vegada que a una dona li va dir t'estimo, en vez de que te quiero. Ahí me van reconèixer com a català, al llit. Doncs hem de fer el que calgui per obligar aquesta gent que cobra un pastón a complir la llei. Atacar als que no respecten el català. Obligar-los a fer complir la seva llei. Obligar-los. No demanar, reclamar. Aquesta és la meva posició com a persona, com a Diego Arcos, i també és la posició del Casal Argentí de Barcelona. Por eso nos llamamos Casal i no Casa. Espereu que hagi estat prou clar i a defensar el català atacant els que no el respecten. Visca Catalunya i visca el català.